Móra Novats ha presentat el projecte Comptadors Intel·ligents 5G, telelectura i algorítmica per l'eficiència hídrica. Es tracta del primer projecte que utilitza la tecnologia 5G per impulsar l'eficiència hídrica, així com monitorar el consum d'aigua a través de sistemes de regulació per disminuir el malbaratament hídric. Tot un avenç per al municipi i la comarca. Tot el que són aquests projectes 5G són per a transformar, no? Per transformar els entorns, i en aquest cas aplicats als territoris rurals penso que encara recobren molta més importància. I pensar també que sempre ho fem actuant en el que és en la quàdruple hèlix, o sigui que vol dir posant al centre de tot la ciutadania, però prestant també servei a les administracions, a les empreses i al talent, no? Així, a través d'aquest projecte enmarcat dins la iniciativa Àrea 5G de les Terres de l'Ebre, Móra la Nova instal·larà 60 comptadors a diferents punts del municipi. La funció d'aquests comptadors és enviar dades de consum i no consum en temps real per tal de detectar averies, fuites o la interrupció de la despesa d'aigua. Cal destacar que és un projecte multidisciplinar en vessants econòmiques, tecnològiques, mediambientals, educatives i, sobretot, socials. Perquè hi ha unes 25 famílies, entre 20 i 25 famílies, que són persones que viuen soles d'una certa edat, que a través del control de l'aigua podrem vigilar si els ha passat alguna cosa. L'aigua és un bé essencial, s'ha de consumir cada determinades hores. Una persona gran que durant 7, 8, 9 hores no ha consumit aigua, està passant alguna cosa, no? I això genera una alarma. El projecte ha estat impulsat per Aigües de Catalunya, l'Ajuntament de Móra la Nova i Telefònica, en col·laboració amb la Generalitat de Catalunya, el Mòbil World Capital i Fundació I2CAT. També ha tingut el suport del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, la Diputació de Tarragona, l'IDC i el Consorci per a la Promoció del Sòl Industrial del Molló.